El grup musical Els Pets ha estat a Arenys de Mar per gravar el videoclip d'un dels temes del seu nou disc, Fràgil, i l'escenari escollit ha estat l'Ateneu Arenyenc. Doncs, clar, jo al pensar en coreografia, de seguida vaig pensar en l'Anna Marín, perquè la coneixia de feia molt temps de Roseland, i li vaig comentar, li venia molt de gust, i vam començar a treballar. Ella va trobar també les noies que ballen, que són totes d'Arenys, i jo estava buscant un espai on poder rodar. Al principi volíem rodar en hangars d'avions, però després de localitzar el terra no era molt maco. No... Clar, jo m'imaginava en plan anys 50 i tot era molt bonic al meu cap, però un cop era allà era com... Bé, no dona, no? I llavors ella em va dir, hòstia, doncs per què no et mires l'Ateneu Arenyenc, perquè té un embalat i és molt en plan anys 50 i pot funcionar. I vam venir i de seguida va ser com, és aquí, és que és ideal. A més, el terra és que és preciós i les làmperes, vull dir, ho té tot. No m'ha hagut de fer res. El projecte va començar fa un parell de mesos quan en Lluís Gavaldà, cantant del grup, es va posar en contacte amb la realitzadora Marta Puig a través del Facebook. Doncs resulta que ara traiem el nou single del disc Fràgil, aquest disc que tots teniu a casa vostra. La cançó es diu El que val la pena de veritat, és la que tanca el Fràgil, i aprofitant la vinentesa estem fent un videoclip. El fem amb la Liona, amb la Marta, estem molt contents perquè fa molt de temps que hi anem al darrere, ja l'hem atrapat, i com podeu comprovar, doncs estem una mica en un paper, diguem-ne, entre... seria Vacaciones en el mar, no? I un look així, anys 50. I Aterriza como puedas. Exacte, aquesta seria la barreja. Actualment els Pets estan a mitja gira d'estiu d'aquest 12è disc, que ja té 4 mesos de vida, i un cop finalitzada començaran una nova gira pels teatres que s'allargarà fins l'any que ve. Sempre patim que la gent ja es cansi d'escoltar els mateixos de sempre, i pel que es veu no se'n cansen, ha tingut molt bona sortida, a part que de vendre s'ha anat molt bé, més que res, el que ens fa molt contents és que veiem que la gent sap les cançons, omple els concerts, i tenim moltes ganes d'acabar de girar aquest disc. En el moment que està la música a Catalunya, que hi ha tot una fornada d'artistes nous, emergents, molt interessants, que la gent hagi guardat un trosset pels Pets és un motiu d'orgull, perquè després de 25 anys que la gent encara compri els teus discos, que la crítica faci crítiques positives, en un moment en què sembla que hi ha una generació que està espitjant amb molta força, doncs que ens considerin en altres és una miqueta, vaja, que ens deixa molt contents i molt tranquils, d'altra banda. A part del nou disc Fràgil i de l'estrena del videoclip del single El que val la pena de veritat, se li ha de sumar que aquest desembre el grup de Constantí complirà 25 anys i ja s'estan plantejant com ho celebraran. La majoria de grups que arriben als 25 anys arriben fent exercicis de revivals. No? De nostàlgia. De visquent una mica del que van fer fa 10, 15 o 20 anys. No és el nostre cas, com acabem de dir, amb un disc nou, amb bones crítiques i amb bones vendes, doncs no és el nostre cas. L'any que ve és l'any que realment fem 25 anys. És molt probable que fem una gira commemorativa. Després del seu pas per Arenys de Mar, només ens quedarà estar atents a l'estrena del videoclip, que ja ens han avançat, que serà en breu. No sé què havia preguntat, però... Però queda molt bé el que has dit. Sí, però és que soc reiteratiu, perquè fa 3 vegades... Jo estic totalment d'acord amb tu. Què deies? Que fem 25 anys. Ah, 25 anys. Sí, no... Una de les coses que té fer 25 anys és que la memòria falla.